Bé, dia 23 d'abril se celebra el dia de Sant Jordi. Com ben poden estar escoltant, són les 12 menys quart i ara entren els 4 carres i Sant Jordiet amb l'església de Santa Maria. Primer que res, felicitar a tots Jordi i sobretot al nostre convent. Felicitats, Jordi. Moltes gràcies. Bueno, pues, professor de la relíquia, trasladen la relíquia a l'església de Santa Maria. Perfecte, un dia meravellós. Meravellós i a més continua el bon temps. Continua el bon temps, bueno, exactament són les 12 menys quart, estem a 22 graus. Quina temperatura ens separarà cap a les 2 del migdia? Imaginem-se si ara a les 12 estem a 22 graus, a saber a les 2 a quina temperatura. Però a les 2 tindrem la mascletà i està clar que aneu a disfrutar. Efectivament, amb la mascletà acabarem en la retransmissió que els hem oferit durant el dia 21, 22 i 23. Els hem oferit una retransmissió àmplia que ho poden seguir a través d'internet, però bueno, així hem pogut veure sobretot Jordi com eren els trajes i sobretot ahir ja s'han pogut oir, ja no n'hi havia tant cansament per veure els carrers. Efectivament, i a més avui hem vist diversos trajes i molt més, un de cada, si no tots com ahir, i el Sant Jordiet, que encara no l'havíem vist, en un traje de Sant Jordiet, típicament, i la gran estampa del lloc on s'han posat de tots tirant-li clavells quan passava per davant de la gent. Efectivament, la gent estirava i quan ha passat per l'altura d'on està el bar-restaurant El Blau, des de dalt li han tirat dos sacs, no sé si eren sacs o dos cabasses de clavells. Una notícia molt bonica i sobretot per a nosaltres, que és la primera vegada que retransmitim aquestes festes i ens ha viscut un acte emblemàtic. I a més, ja ens va dir unes paraules que després, quan acabem la gravació, l'escoltarem. Efectivament, perquè totes les paraules que ens va dir Sant Jordi en exclusiva a la Ràdio Jove les podran escoltar després. Quan acabi la mascletà, en acabar nosaltres la programació. La mascletà està programada cap a les 2 menys quart, veiem, perquè som al balcó de l'Ajuntament d'Alcoi, veiem com estan ahir ara els tècnics que fan les mascletats, exacte, veiem com estan preparant la mascletà. Segons el guió posa que la mascletà hora d'iniciar a 2 menys quart. Jo suposo que jo em pensava que era per a les 2, no, però 2 menys quart. Però bueno, esperen que la gent acabi de disfrutar bé les festes. Efectivament, i demà que no podrem retransmitir el Dia Estrons, també esperem que continuen unes bones festes. Efectivament, perquè el Dia Estrons ja és un dia més agobiador, un dia de més lluitant, entonces, però bueno, acabarà demà el dia amb el dia, sobretot amb l'adoració, amb el dia dels trons, serà un acte meravellós i bueno, suposo i esperem que Sergi Sempre Balaguer ho aprofite el màxim possible i bueno, a les 12:23 continuen sonant les campanes de l'església de Santa Maria, volem dir que acaben de trasquadrar carres Sant Jordiet, la relíquia, bueno, meravellós, Jordi, un dia... Una meravella, un altre dia de festes que hem disfrutat en bon temps amb vosaltres i per internet perquè ho pugueu escoltar sempre. Ara a les 2 menys quart, quan comença la mascleta, no tindrem temps per despedir un poquet, però ara m'agradaria comentar que nosaltres vam a començar el dia dels músics, un dia que començava la festa, però a nosaltres s'acaba avui la festa, però bueno, vam a començar el dia dels músics. Després vam tindre ahir el dia de les cendres, que va ser un dia agotador, n'hi ha que dir-ho, i un dia més tranquil, un dia més de celebrar Sant Jordi pròpiament. Efectivament. I a més, el primer dia es va quedar un poc que van dir els noms i tampoc va dir més o menys. Ressaltar que Aitor és el coordinador de la ràdio, jo faig Vesprada d'Unesco i simplement que si ens voleu escoltar en el 104.1 de la FM estem sempre. Bé, doncs la propera connexió que farem serà sobre les 2 menys 25, 2 menys 20, per veure aquesta mascleta com funciona des del balcó de l'Ajuntament. Un plaer des del balcó de l'Ajuntament. Gràcies.